aconseguit votar jo, si m'ho permeteu, dues paraules, em quedarien dues imatges. L'esforç de tothom, de venir, de ser aquí tot el dia. Us volem donar les gràcies per l'esforç que heu fet, per la feina que heu fet. Dues imatges. La de la Carmet, de 101 anys, entrant i venint a votar. Entrant amb els carretons amb els nens petits. Passat, present i futur. Això no ho pararà ningú. I ara explicar-vos una cosa. Ara començarem l'escrutini. Però us demaneu que aneu cap a casa. Aguanteu 10 minuts més. Acabeu de fer la tertúlia, però aneu cap a casa i quan ho tinguem tot comptat, ja us informarem, ja tenim canals, ja ho sabeu, ja us explicarem com ha anat a Santa Eulàlia. Ha anat molt bé, tenim una molt bona participació. Si no arriba a ser pel risc que hem hagut de tancar una hora, encara que ha sigut millor, però molt bona participació, o sigui que moltes gràcies a tots. Aguantem 10 minuts, un quart d'hora i cap a casa. I visca Catalunya Lliure! Visca! Visca!